l'Artur Mas i el Romeva. Ah, sí? Sí, que és el voluntari de l'Assemblea. Yeah. Quan va vindre l'última vegada a Reus, va fer la llibertat que estava, 4 anys, i sí. I al final va fer fotos amb tota la gent que volia. Va bé. I les guardo per les meves netes. I per què s'ha fet una vegada? Independència! Thank you.
Aquest tribunal no se'l creu ningú. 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 Yeah.
Independència! Triomfar.
Santo, Santo.
independència, països catalans. Independència, països catalans. Thank you.
perd ningú. I se'n va a la imatge. Volem el mas, el mas volem.
avui ara fa 10 minuts. Ha marxat ja? Sí, sí. Ja s'ha enganxat la gent. Jo? Jo? Jo?